De mica en mica, Premià de Mar, en plena comarca del Maresme i a 19 quilòmetres de Barcelona, ha anat esdevenint també ciutat dormitori de la capital. Avui ja no tothom es coneix com abans. Aquí a Premià, quasi bé tots els carrers antics tenien la casa i l'hort del davant. Inclús els desaigües de la casa anaven a parar a regar els horts. Des de la muntanya de Sant Mateu fins a Ran de Mar, tot era vinya, garrofer, olivera i algun ametller. El pi pràcticament n'hi havia poc. Va ser una replantada després de la filotxera. Belles muntanyes poblades de pins. Antics camins. Ubèrrimes hortes. Sí, si ens anem poder ser ni pico d'anys enrere, perquè encara no es coneixia l'hortalissa ni es coneixia aquestes coses. La gent feia vinya. La filotxera, el 1878-80, s'ho va carregar tot. Aquí, de fet, només érem dos. Dintre el terme municipal només n'hi havia dues de vinyes. Una que dèiem de Can Marriera, que era molt gran, i la de Cal Pardal, que era una mica més avall, i no era tan gran. Encara teníem vinyes a casa nosaltres i llavors, per allà al setembre, després de la verema... Fèiem una gran festa, que sí, era quan anàvem a collir raïms. Hi havia encara el cub de quan el trepitjaven així amb els peus. El meu pare sempre va dir que el vi no tenia tan bon gust amb aquella premsa com la més moderna que havíem posat. I bueno, era pel nostre consum i si en sobrava doncs en venien, encara en podien vendre. I el venien el vi. Venien, tu podies anar a Can Manent i et venien vi. O Cal Vaporvell. Hi havia l'àvia del Vaporvell que anava en el puesto aquest on tenia el magatzem amb les botes i et venia vi també. Ens va durar bastant de temps que anaven fent el vi, llavors tothom que venia, una miqueta de vi de la bota del racó, que no era cap racó, però bueno, estava allà amb les grosses. Penseu que el vi de terres baixes, com aquestes, no pujava d'11 graus. Fàcilment es picava. S'havia de bullir per augmentar el grau. Alguns ho feien, i altres el destil·laven i es venien a les distil·leries per fer alcohol. La vinya el que necessita és terra àspera i bon sol. I aquí era una terra que es feien uns ceps que ocupaven molta producció, però la qualitat era molt baixa. Ara, cap aquí dalt, a l'Ella i a Teià i així, que era terra de sauló, i que un cep donava molt poca producció, però de qualitat. En aquest moment hi ha la masia Fontanills, l'avi les va comprar petites vinyes que les va sumar per fer un regadiu. Vol dir que tot això és el camp de Sant Pere i això, la partida del camp de Sant Pere, i això és la vinya. Després, més o menys a davant de l'escola de música, allà hi teníem la vinya d'en Raldiri. Mira, això d'aquí al costat eren vinyes. Sota el camí del mig hi havia la vinya d'en Mas Riera. I així anem pujant per tota la geografia. El Camp Manent també tenien vinyes. Les últimes terres que hem tingut nosaltres, el que jo he viscut, diguéssim, les tenia arrendades al papà. Sobre l'autopista, la Figuerola, que és el nom que li va posar, suposo, en Salvador Moragas. O no sé si a Camp Manent en surt la Figuerola, no me'n recordo. Però havia sigut una mina de Camp Manent comprada amb un cert romanticisme per Salvador Moragas, quan tenia algun dineret, un cert romanticisme que va ser invadida per l'autopista. Una vista de la Cisa i un tros parcial de la vinya del meu oncle Pepet li agafen tot, garrofers, vinya, tot el que tenia. Aquí la veiem. Ara ja està abandonada perquè ja sabien que havien de fer la carretera i ja no els l'havien cuidada. I abogats, ja us dic, i alguna persona que li va afectar la salut en molt perquè el van arruïnar. Va fer una lluita perduda en contra de l'autopista per poder salvar aquesta mica de terreny que tenia i, com és lògic, la va perdre. Aquest camí, que també serà autopista, és el que ja va cap a Vilassar de Marc. És passat la carretera de Vilassar de Dalt. I aquí, com ell, molts, si anem tirant,
per la part de Vilassar i ni entrar més enllà, hi ha finques que estan partides pel mig. I ara ja estem dintre Can Olla. Els hi han partit la terra per la meitat. Aquell home té la casa aquí dalt i si vol anar a la part de baix, que li separa uns 25 metres, ha de donar una volta de 5 quilòmetres per buscar el pont i anar a treballar a l'altre costat. Els hi han pres molta terra, quasi tota. Els anys 60, abans de l'autopista es va iniciar el 68, potser l'última collita devia ser el 65 de la Figuerola. Han sigut que uns anys que el pagès li ha tocat rebre molt en tots sentits. No me'n recordo, però devia ser per aquí, perquè a partir d'aquí ja va entrar a l'autopista i s'ho va carregar tot. Terra fèrtil, humida i dolça, ha anat substituint el cultiu de la vinya pel de les flors i de les plantes ornamentals. La seva explotació intensiva ha estat afavorida per la profusió d'hivernacles. Això nosaltres vam començar a plantar clavell i flors l'any 50. El cultiu de clavellines és el que ocupa més superfície i se centra sobretot a Vilassar de Mar, on l'any 1922 es va instal·lar el senyor Benjamí Farina, italià, que introduïa aquest cultiu al Maresme. I en aquells moments en què no abundava el diner i regalar un ram de clavells quedaves molt bé. Però va venir un moment que regalar un ram de clavells ja era poca cosa, la gent ja els regalava altres coses de més pareu. Actualment encara es conserven part de les indústries agrícoles lligades amb la flor. De la indústria d'horta comestible, molt poca cosa queda. Llavors aquí ja no va tenir quasi, no et guanyaves la vida fent clavell i vas tinguer de passar a altra cosa. Aquesta altra cosa nosaltres va ser ja llavors fer planta ornamental. Hem donat uns quants anys que anaven bé i aquí el que diem, bueno, aquells anys que tot el que entrava a Barcelona era de 20 quilòmetres de distància, ara entra d'un continent a l'altre. Daniel, ai si et veu l'amo. Mira que els clavells van cars, I va ser la gran indústria a darrere de la indústria de la patata. Descubrieron en ella hidratos, vitaminas, sales minerales, una auténtica fuente de energía. ¿Sabe usted quién es ella? Yo sí, la patata. I van passar uns anys molt bons que eren d'exportació de la patata primerenca a Inglaterra. Aquí també havien sembrat. Després en paret d'aquí darrere, els de Can Manent també. La patata primerenca que aquí es collia els mesos d'abril s'enviava a Anglaterra, que allà representava que era molt primerenca perquè el clima d'allà és molt més fred. Havia de ser una patata escollida, havia de fer un pes determinat, l'envasaven en un cist, en unes coves, amb paper per tot el vol, ben tapada i tot això. Jo els considero que eren els anys d'or de l'agricultura d'aquí del Maresme. Els anys 30, sí, antes de la guerra. Yo sí. Yo sí. Yo sí como patatas. ¿Y usted? Yo sí. Ja va venir la guerra d'aquí i això va quedar estroncat. I després, acabada la guerra, ja no es va parlar d'enviar patates ni res a fora perquè ja es consumia aquí. Tot es consumia aquí perquè en acabada la guerra... Quan la guerra hi havia gana, però en acabada la guerra també n'hi va haver molts anys encara, I llavors es va passar l'agricultura, aquells anys tan bons ja havien passat, i es va continuar explotant la terra a base d'hortalissa. Poques són les hortalisses que no s'hi fan al Maresme. Barcelona es proveïa del que necessitava d'aquí del Maresme. Es pot ben bé dir, doncs, sense pecar d'excessivament metafòrics, que el Maresme és l'horta de Barcelona i el jardí de Catalunya. Quan anàvem al col·legi, pel camí, per la carretera, vèiem a passar els carros que anaven al bord, perquè llavors no hi havia cotxes. Perquè per anar d'aquí a Premià a Barcelona a la nit eren 4 hores de carro. Uns carros carregats de verdura fins a tope. I llavors si s'ajuntaven una renglera de carros, un dels carreters vigilava una mica i l'altre podia endormiscar-se una miqueta per no passar tota la nit despert, no? I el més curiós era que el cavall anava sol. El que et trobaves és que quan arribaves per allà a Sant Adrià, llavors sortien alguns a atracar-te. I el carreter a dalt, dormint. Com que els carros anaven lligats amb cordes a la part del darrere per no perdre el gènere, però llavors s'amagaven darrere un arbre
i quan el carro ja havia passat sortien, es posaven darrere, tallaven les cordes i queia part de la càrrega i el carreter ni se'n donava compte i quan arribava allà veia que la part de darrere havia desaparegut. Allà a la plaça Nova hi havia una gent que em sembla que encara hi viuen, almenys un dels fills, que en deien a Can Bova. Si el carreter es havia dormit a arribar aquí a Premià, i era de Premià, segons on aquí, on a la cantonada aquella dels Jovellanos que dieu, el cavall allà tombava i arribava a la casa. Quan arribava a la casa es parava. Quan arribaven davant de la cort, desenganxaven el cavall, no? I entraven al carro. I mentrestant el cavall feia la volta a la plaça Nova. Els veïns, quan l'home es passejava per allà al carrer, o la dona sortia i deia «Sembles el cavall d'en Bova, sempre estàs donant voltes». Jo recordo que m'havien explicat als meus pares que abans d'allò que us deia de la patata exportada a Anglaterra, es havien fet taronges. Va, Rosa, que ningú sabrà mai que n'és agafat. Sembla que són agres. A la plana hi havia molt de taronger, que s'exportava a França. I llavors, des de la platja, amb barques... A davant de Capmany, que hi havia un port de fusta... Carregaven els velers i marxaven a la taronja. Com veiem, Premià creix, i per molts anys. Un edifici que s'està fent al costat de la fundició. 25 o 30 anys enrere es va començar a vendre terra a 3 i a 4 pessetes al pam. En aquell home que es venia a aquella terra li semblava llavors recollir 700.000 pessetes, que ja en tenia per tota la vida, no? I a última hora aquell home el que s'ha quedat és sense terra i sense diners. Davant de la refrigeradora de Cal Senyor Mas Riera, l'edifici de l'Estrella, que diuen? El que és Gran Via, llavors es va començar venint a 15 pessetes al pam. Esclar, 15 pessetes al pam, bueno, al cap de 10 anys aquelles 15 pessetes és res. Per tant, ha sigut un mal negoci i uns mals moments per l'agricultura en tots sentits. Pels faldars de les muntanyes que limiten el Maresme per ponent, han aparegut, d'un temps ençà, un nombre extraordinari de petites casetes que han estat causa d'una important reducció de la superfície de bosc i de conreu. La Gran Via ja estava, d'abans de la guerra, ja estava designada per ser això, fer com un bulevard, fer només baixos. Però a la que va venir un i va començar a fer amunt, la Gran Via ja es va acabar i va perdre tot l'interès que tenia, perquè aquella pobra gent que es havia fet un baix en aquest costat i a la part de l'altra banda de dalt li van fer un bloc de pisos com el Cine Nou i tot allò, aquell home diu, ja no veig el sol, ja s'ho ha tingut de vendre. Aquesta pel·lícula està feta el dia 12 de novembre de l'any 1967, a darrere casa meva. Em sembla que d'aquest solar em demanen molts diners. Això serà com un record perquè aquí darrere, en aquest solar, molt aviat diu que hi tenen de fer pisos. Ara encara podem veure la Cisa i la muntanya i les cases d'aquí darrere, però aviat ja no les veurem. Ja veiem que hi ha molts cotxes per aquí darrere, encara que és el juliol, hi ha molta gent aquí a Premià i venen molts brenejants. Ara encara veiem la muntanya i cases aquí darrere, però aviat no veurem. Ni el cel veurem des de dintre el menjador de casa nostra. Això va pujant amunt ja. Veiem el gos Tuc mirant des de la finestra de casa nostra. Està contemplant les obres també. Por eso no puedo aquí. Encara veiem una mica de muntanyeta. Ja s'acaba, ja s'ha acabat aquí. Ja no la veurem més. Això ara ja és el dia 10 de gener de l'any 1971. De fora quasi bé ja està acabat. On és la muntanya? El valor de la terra per mi és treballar la terra, perquè jo sempre els hi dic, hi ha qui té la terra per treballar, hi ha qui té la terra per especular. Nosaltres aquí tenim la terra per treballar i per guanyar-nos la vida.